Bon dia, com esteu? Nosaltres som la Júlia i jo soc la Isla. I avui farem un petit resum d'aquest llibre. Es diu Res no és com diuen els contes. I l'autora és Anna Tortajada, que ha nascut a Sabadell, com ella. I la protagonista del llibre es diu Júlia, com jo, i ha nascut a Sabadell el 1957. Va d'aquesta nena que sempre vol pensar i li agrada molt i té 3 abrics de diferents colors. La jaqueta vermella és per pensar en coses que no li agraden o en pensaments, diguem-ho així, negatius. La jaqueta verda és per pensar en coses que li agraden i la jaqueta lila és per pensar quan està enfadada. Aquesta nena en el llibre explica en una escena que ella està dormint. Està intentant dormir-se perquè demà és el seu aniversari i no es vol fer gran si no pot dormir. I va pensant en tota la seva vida, que això és el motiu que fa que aquests 3 gats, la Kika, el Prince i el Lolo, expliquin tot el que ella està pensant. I el motiu és perquè el Prince diu que sempre està amb ell i aquesta nena li explica tot. Perquè quan ella se'n va pensar al seu lloc preferit de la casa, a l'armari del passillo, es tanca allà amb un dels seus abrics i amb el Prince perquè és l'únic que vol anar amb ella. I llavors el Prince diu que la Júlia li explica les coses amb ell i després li va explicant al Prince, a la Kika i al Lolo el que li explica la Júlia. Finalment, la Júlia aconsegueix dormir-se però té un son molt estrany. El motiu per què hem triat aquest llibre és perquè ens ha interessat el títol, perquè un llibre és com un conte i volíem saber el motiu per què el títol així. Ja que la protagonista es diu Júlia com ella. El que no ens ha agradat del llibre és que la contraportada no té res a veure amb el llibre, però no és que ens molesti, només és una cosa petita que no ens ha agradat. I al principi del llibre costa molt adaptar-se, o sigui, costa d'entendre al principi, però és qüestió de temps d'entendre. Moltes gràcies per escoltar-nos i si sou uns grans lectors com nosaltres, us recomanem aquest llibre, que és de l'editorial Ànima Llibres i de la col·lecció La Formiga Vermella. Us el recomanem. Adeu! Adeu!